Bon dia i benvinguts a la representació teatral de l'obra La porta del cel. L'obra està dividida en 3 parts. La primera, l'infantesa de Jesús. La segona, bateig i paràboles. I la tercera, la Setmana Santa. Cada part de l'obra està interpretada per una classe d'alumnes de 6è. Per tant, alguns personatges, com Jesús, Maria o Mateu, estaran interpretats per diferents actors. L'obra recull una part del temari treballat de la religió de 6è en aquest segon trimestre. La narradora, o sigui una servidora, i altres personatges com Mateu o Lluc ens aniran introduint els diferents quadres per fer més entenedora l'acció que s'està representant. Esperem que tot plegat ens ajudi a entendre el camí que va fer Jesús al costat dels seus amics i que va culminar, després de la resurrecció, amb l'entrada a la porta del cel. Comencem. Maria accepta ser mare de Jesús. Vinga, Mateu, t'estàvem esperant. Volem que ens parlis de Jesús. I comença pel principi. Això mateix, parlant del seu naixement. Sí, això. Com va ser el naixement de Jesús? Està bé, us ho explicaré. Però us aviso que és força complicat i gens fàcil d'entendre. No et preocupis, Mateu. Nosaltres sabem que per Déu res és impossible. Va, comença d'una vegada. Veureu, la mare de Jesús, Maria, estava promesa amb Josep. I abans de viure junts, resulta que esperava un fill. Com? Esperava un fill per obra de l'Esperit Sant. I sense ficar-se al llit amb ningú. No, Sense deixar de ser verge. així és, esperava un fill i seguia sent verge. Perquè aquest fill era el fill de Déu, Jesús, el nostre mestre. Amb raó deies que era un assumpte complicat. Continua, explica'ns més coses, Mateu. Josep, el seu promès, que era bo, es va assabentar que Maria estava embarassada. I no la va denunciar. Esclar que sí, estava embarassada abans d'estar casats. I el fill no era seu. Una mala jugada. Doncs sí, i Josep estava fet un embolic, perquè tots coneixien Maria i sabien de la seva bondat, així que no podia entendre aquella traïció. Aleshores, què va fer? Denunciar-lo? Doncs no, primer es va posar en mans de Déu, demanar-li que l'ajudés a actuar correctament. Es va buscar un bon conseller. Tens raó, així que més tranquil, i com que era força tard, se'n va anar a dormir, deixar la decisió per quan es despertés. Va fer bé, les decisions en cadena solen donar resultats. De totes passades, Josep no parava de donar-li voltes al problema, fins que va creure que havia trobat la solució. I què se li va ocórrer? Ni més ni menys que repudiar Maria en secret. Així no ho sabria ningú i ella no hauria de passar vergonya. Vaja, com si la gent fos tonta i no se n'adonés que Maria estigués embarassada. Josep creia que podia quedar en secret i més tranquil es va dormir. No em diguis que així s'acaba la història. No, amiga, tot just va començar una història meravellosa, perquè Déu va respondre a la seva pregària. Escolteu. Josep, fill de David, sóc un àngel del Senyor. No tinguis por a portar a casa Maria, la teva promesa, perquè el fill que l'espera ve de l'Esperit Sant. Tu el cuidaràs i li posaràs el nom de Jesús, perquè ha vingut a salvar el món del mal. Mateu, per què va passar tot això? Perquè es complís el que havia dit el Senyor al profeta Isaïes. Escolteu, la verge concebrà i tindrà un fill, i li posarà per nom Emmanuel. I què va fer Josep quan es va despertar? Va fer el que li havia manat l'àngel, va rebre Maria a casa seva. Això és... Paraula del Senyor. Josep i Maria vivien a Natzaret. Ell era fuster i Maria s'encarregava de tenir la casa ben neta, de rentar la roba, d'anar a comprar el menjar i cuinar-lo. O sigui, el que feien totes les noies d'Israel. Han passat quasi 9 mesos des de que Maria va rebre la visita de l'àngel. Acostem-nos al mercat de Natzaret, on he localitzat Josep, l'espòs de Maria. Jesús neix a Betlem. Poble de Natzaret! El
Ens volen controlar encara més. Controlar-nos i fer-nos la vida impossible. Vés a saber per què volen el cent. Segur que pensen pujar els impostos i així no es podrem escapolir. És una vergonya haver d'aguantar tot això. Sí, però què és el valent que s'hi posa? Si no ho fas, et poden crucificar. Cert, haurem de fer el que diuen. Ho sento per Maria. El vostre fill s'ha punt de néixer, oi? Sí, amiga, sí. I el viatge valem en llarg i pesat. Estic molt cansada, Josep. Ànim, Maria, ja es veuen els llums de Betlem. Aviat hi arribarem. Pobreto, massa que ha aguantat sense queixar-se. Quina nit, descansem una mica. I menys mal que la criatura no li ha donat per néixer al mig del viatge. Mira que fer-nos travessar tot el país per només escriure el nostre nom en un papir. Maleït romà! Les pagarem totes juntes quan arribi el Masies. Segur, el Masies se'n farà que se'n faci tant paper, tant de llic, tant de segur. Quan tornem a ser independents, quina festa realitzarem en aquell moment? Una festa tan gran on mantenim una bona collita. I que ho puguem veure tots plegats. Diuen que els profetes anuncien coses grans per aquest moment. Sabeu què deia el meu avi? Que aquest dia el llop i el xai es faran amics. Us imagineu? Això sí que seria viure amb tranquil·litat i sense ensurs. Bé, nois, aneu parlant que la nit és bonica i les paraules també. Però, voleu que us digui el que penso? O que Déu s'ha dormit o que el Masies s'ha equivocat de camí? És veritat. Fa tant de temps que esperem un alliberador. Jo no desespero. Déu té la seva hora. Si ho va prometre, ho complirà. Què et passa, Maria? Anem, Josep, hem d'arribar a Betlem el més aviat possible. No et preocupis, descansarem a l'hostatgeria. El problema és que no sé si trobareu lloc amb la gent que no que hi ha a Betlem. No diguis tonteries si camina, que algun racó quedarà per nosaltres. Hostatgers! Qui crida a aquestes hores de la nit? Soc Josep, descendent de la casa de David. He vingut a Nazaret amb la meva esposa, Maria. Necessiteu una habitació per passar la nit. No hi ha ni una habitació lliure. Això és per a com a grup de viatgers com vosaltres. Aneu a un altre lloc. Què voleu tan tard? Ens podem quedar per una nit? Ho sento, no hi ha lloc. Qui dona aquests cops? Què voleu? La meva dona està a punt de tenir un fill. Venim de Nazaret i està molt cansada. Ho sento, tot és ple. Però espereu un moment. Si no us fa res, podeu anar a l'establia. Estareu a cobert més calents que sota les estrelles. Gràcies, hostatger. Anem, Maria. Mira com riu, Josep. És un nen preciós. Clar, i s'assembla a tu. T'estimo, Maria. Jo també. I a Jesús, perquè li direm Jesús, com ens va dir l'àngel. Avui, a la ciutat de David, us ha nascut un Salvador, el Masies, el Senyor. I aquí teniu el senyal. Trobareu el nen embolicat en bolquers i posat en una menjadora. Glòria a Déu a la terra i al cel. Pau als homes que Déu estima. Els nostres estudiants de sisè volem saber més coses del que va passar aquells dies. Aquesta vegada han demanat a l'evangelista Lluc que els expliqui en persona el que ell va escriure en el seu evangeli. Els trobem al pati de l'escola comentant aquells fets. L'adoració dels pastors. Hola, amics. Doncs no, perquè jo era molt jovenet i no em deixaven sortir sol de Jerusalem, on vivia amb la meva família. I com ho vam poder escriure si no vas veure? Quan em van demanar que escrivís l'Evangeli, vaig tenir unes llargues converses amb Maria, la mare de Jesús. Ella em va explicar tot el que havia passat. Per què no ens expliques ara el que va passar després del naixement de Jesús? Sí, això. Molt bé, doncs us explicaré una cosa tan
entenc molt la relació, Pau, pastors... Recordes el que cantaven els àngels quan van anunciar els pastors el naixement de Jesús? Ah, sí, glòria eterna a Déu i a la terra els homes de bona voluntat. I aquesta pau és possible gràcies a que Maria va dir ser la petició de l'àngel. Molt bé, crec que ho he entès. Una cosa és entendre-ho i una altra és posar-ho en pràctica. Què vols dir? Mira al teu voltant, dona un cop d'ull al que està passant. Guerres a l'Orient, a l'Àfrica tentat. Sembla que els homes gaudeixen amb la guerra. No tots els homes, sempre hi ha hagut gent treballant per la pau. Abans, ara i després, però la guerra fa més soroll. És cert, Maria va treballar per la pau, des de Canà fins al Calvari, i mai es va fer notar massa. Els pastors eren gent senzilla i van rebre el missatge de la pau molt fàcilment. I no es varen quedar aturats, van caminar cap a Betlem, varen treballar per la pau. Pot ser que també sigui feina nostra, a casa, al col·legi, amb els amics. En el col·legi fan moltes activitats com el dia de la no violència en memòria de l'any. Treballar per la pau em sembla molt bé, però ara voldria veure el que Lluc ens havia promès. I jo, anem al tema de els pastors. Veureu, quan els àngels varen tornar al cel, els pastors es deien els uns als altres. Anem corrents cap a Betlem! Sí! Els companys. També a vosaltres, què desitgeu? Ens han dit que aquí trobaríem el Messies promès. Déu guiat als vostres passos. Mireu, Jesús us espera. Jo et porto pa, és blanc i tendre, és molt bo. Jo et porto formatge, l'he fet amb la llet de les meves ovelles. Jo et porto mel. No és tan dolça com tu, però és el millor de Judea. Jo a les presses no t'he portat res, però puc fer un petó. Jo sóc petit i només tinc una pandereta. La regal, Jesús. En nom de Déu us dono les gràcies, pastors. Ens heu fet molt feliços amb la vostra visita. Fins aviat, Jesús. Cuida del nen, Josep. Us ha agradat? Molt, però què va passar després? Els pastors varen tornar a les seves cases donant gràcies a Déu per tot el que havien vist i sentit. I què van fer Maria i Josep? En complir-se 8 dies, tocava circumcidar el nen i li varen ficar el nom de Jesús, tal com li havia dit l'àngel abans de la constitució. I se'n van tornar a Natzaret? No, es varen quedar a Betlem fins un dia que varen rebre la visita dels personatges que venien de l'Orient. Ah, sí, en Melxor, Gaspar i Baltasar. Que li van portar regals? Sí, li varen regalar or, encens i mirra. Aleshores, la família de Jesús va poder gaudir d'aquests regals? No gaire. Aviat varen arribar més problemes a la família de Josep i Maria. Quan Jesús encara no tenia un any, les coses es varen complicar. Però m'haureu de disculpar. Esperen a la sinagoga. Veig que arriba el nostre amic Mateu. Ell es pot acabar d'explicar la història. Adéu. La part final d'aquesta història ens explicarà Mateu. Ell també ens ho explica en el seu evangeli. Escoltem com acaba aquesta primera part. La Sagrada Família. Sabem quina festa és avui? Esclar que sí, és la festa de la Sagrada Família. I per què es celebra aquesta festa? Per recordar-nos com era la família de Jesús. I la podem comparar amb la nostra. Així veurem en què fallem. Mirarem de corregir-ho. És veritat, famílies com les que formaven Maria, Josep i Jesús n'hi ha ben poques. Home, també la situació era molt diferent. Diferent, dius? Dominats pels romans, regnant Herodes, meravellosa persona, i amb tots els corruptes del temple. Sacerdots, fariseus, saduceus... Això de la corrupció i de quedar-se els diners dels altres ve de lluny. Tens raó, en moltes coses no he canviat gaire. Segur que també aleshores molts avis molestaven. Per això, l'eclesiàstic ens recorda que a ulls de Déu és important respectar el pare i la mare. Doncs jo respecto i cuido el meu pare i la meva mare. Digues millor que ells tenen cura de tu. Bé, no discutim. La família ideal serà aquella que tots respectin i cuidin dels altres. És fàcil cuidar els amics i els estimes. Per això, Josep va obeir les indicacions de l'àngel, perquè estimava
Esclar que sí. Escolteu, quan varen marxar els mags, l'àngel del Senyor s'aparega en somnis a Josep i li digué: Josep, Josep, Què passa? Qui em crida? no tinguis por, sóc un àngel del Senyor. Escolta bé, aixeca't ara mateix, agafa el nen i la seva mare i fuig cap a Egipte. Egipte? És molt lluny, i a més, per què hem de fugir? Perquè Herodes buscarà el nen per matar-lo. No ho entenc, però ho diré al Senyor. Així es va complir el que va dir Déu a través dels profetes. Cridaré el meu fill perquè surti d'Egipte. Aleshores, Jesús, Maria i Josep van haver d'emigrar de la seva terra. Així és. Els van acollir a Egipte. L'Evangeli no ens diu res d'això, però t'ho pots imaginar. Sí, només cal veure com es tracten els immigrants avui a dia. Sobretot si són pobres com Maria i Josep. I quant de temps es van quedar a Egipte? Fins que l'àngel els va avisar que Herodes havia mort. I se'n van tornar a Belém? No, se'n van anar a viure a Natzaret, un poble de la regió de Galilea. Per què? Perquè el fill d'Herodes, Arquelau, que regnava a Judea, era pitjor que el seu pare. Jesús va tenir infància mogudeta. És cert, així que cada esdeveniment feia que es complissin les antigues profecies. I quina profecia es va complir quan se'n van anar a Natzaret? Que li dirien el Natzaret.